El Museu Bíblic Tarraconense i el Museu Diocesà participaran en l'activitat El misteri als museus, una iniciativa promoguda pels museus de la ciutat de Tarragona que es realitzarà del 5 al 14 d'octubre en el marc de les Jornades Europees de Patrimoni 2018. Jordi Salvador, representant de l'empresa Àurigues Serveis Culturals, encarregada de dissenyar, desenvolupar i coordinar l'activitat, ha explicat que l'activitat consistirà en un joc d'investigació on caldrà esbrinar quines han estat les peces robades per un conegut lladre internacional i substituïdes per una còpia idèntica en els diferents centres museístics i sales d'exposicions de la ciutat. El Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, el Museu d'Història, el Museu del Port, el Museu Diocesà, el Museu d'Art Modern, el Museu Bíblic Tarraconense i el CaixaForum. Per a participar-hi cal inscriure's en grup d'un màxim de 6 persones a través del web http://aurigasc.com/misteri-museu. Del divendres dia 5 d'octubre al dissabte 13, els participants podran visitar lliurement i de manera gratuïta les diferents institucions en el seu horari d'obertura. El diumenge dia 14, a les 12 del migdia, serà el moment de resoldre l'enigma a la seu actual del Museu Nacional Arqueològic, al tinglado número 4 del Moll de Costa.